Quan vivim en comunitat, establim unes normes per viure junts. I normalment aquestes normes sempre són que cedim algunes de les nostres potestats al grup. Llavors, a canvi de viure junts, cedeixo algunes responsabilitats al grup. Per exemple, jo no impartiré justícia, em remeto a la justícia del grup. Llavors, tu em robes i jo no et fotré dos bufes a la cara o et tallaré els dits, sinó que aniré al jutge i ell decidirà. Vull dir, confio en el grup per impartir justícia. I si us hi fixeu, nosaltres en aquest camí, digue-li Societat del Benestar si tu vols, hem anat cedint competències individuals al grup. Confio en el grup per educar els meus fills. Confio en el grup per curar-me quan estigui malalt. Confio en el grup perquè m'ajudin si em falten recursos i no tinc feina. Confio en el grup perquè m'atengui si sóc vell i no hi ha qui m'atengui. I has anat confiant coses en el grup. Llavors, aquests processos de confiança en el grup, si vas mirant amb mirada històrica, tenen al principi gens, després una mica i cada cop més. Per pura teoria de pèndol i de cicles, arriba un punt en què el descontent sobre com el grup administra les coses provoca el fenomen invers. I la gent es torna, si tu vols, més individualista. Però hi ha un moment en què hi ha una fatiga de model i això recula. Clarament estem en una fatiga de model i en una reculada. Cada cop confiem menys en els que gestionen el grup i ens tornem més individualistes i salvis qui pugui. Algú de vosaltres té confiança, algú de vosaltres de la meva edat té confiança en cobrar una pensió? Algú de vosaltres de la meva edat té la confiança que el sistema de salut no intentarà estalviar-se alguna cosa i donades dues opcions el preu serà determinant a l'hora de quin tipus de servei t'ha de donar? O algú de vosaltres no ha tingut ja la tentació de començar a considerar altres opcions del model educatiu? Va haver una època que estava de moda enviar els nens a la privada i aquestes coses. Tot això són fatigues del model compartit i hi ha un retrocés. Si ho estires, els motius per desconfiar del grup, amb independència de si estem d'acord o no estem d'acord ideològicament, de si som més esquerres o més a dretes, aquí no estic donant ideologia, encara, si voleu després en fem. Amb independència de l'opinió de quin seria el model bo, segons l'opinió de cadascú de nosaltres, sí que hi ha objectivament a la societat instal·lat un dubte del gestor de l'espai públic, que és terrible. És terrible perquè sense espai públic, sense política, no hi ha vida en grup.